Recomanaria estudiar al Brogi perquè crec que és un espai on hi ha un molt bon ambient de treball i doncs, els professors són molt agradables i si alguna cosa no t'agrada, no et sents bé o tens algun problema, doncs sempre estan allà per ajudar-te i solucionar-ho. Jo crec que la relació amb els professors és molt bona i sociable perquè ens ajuden molt i aprenem moltes coses amb ells. I amb els companys també és molt bona perquè ens divertim, ens ajudem. Tots són molt amables i també estic coneixent a nous nens i nenes d'altres escoles que no coneixia. El Brogi és, primer de tot, una xarxa de persones. I quan diem xarxa de persones, ho diem amb el doble sentit del terme. És a dir, és interacció entre persones, però també xarxa amb el sentit de la xarxa del circ, és a dir, una xarxa de protecció. El Brogi és un espai on s'hi val a caure, on quan la gent cau no pren mal, on hi ha una primera oportunitat, una segona oportunitat, una tercera oportunitat. Per tant, és un sistema en el qual podem caure i la tutoria, els companys, el professorat ens ajuden a redreçar-nos per tirar endavant en aquesta via de coneixement. El Brogi és un espai de gestió del coneixement. És a dir, es treballa la informació, es treballa des del professorat, es treballa des de l'alumnat, però es treballa també amb el sentit de que l'alumnat aprengui a vincular-se amb aquesta informació. I això demana el seu protagonisme, això demana que sàpiga triar, sàpiga implicar-se. Per tant, tot aquest procés de construcció del coneixement és una cosa que està en col·laboració entre el professorat i l'alumnat, perquè en el fons el protagonista, evidentment, és l'alumnat. El Brogi és també un interrogant pedagògic. I a l'hora de parlar d'aquest interrogant pedagògic, m'agrada referir-me al llibre Soli de Dol, d'en Foix, i en concret aquell famós sonet que acaba dient: "Em plau també l'ombra suau d'un tell. L'antic museu, les madones borroses i el pintar extrem d'avui, Càndid Rampell. M'exalta el nou i m'enamora el vell." M'exalta el nou amb el sentit que ens interessa recollir de tota la recerca d'innovació educativa aquelles coses que fan referència a l'experiència, als continguts significatius, a la capacitat d'implicació de l'alumne en allò que està fent de manera que ho pugui mastegar i ho pugui entendre d'una manera profunda, però també ens enamora el vell amb el sentit de que no volem renunciar a treballar amb la memòria, ni volem renunciar a desenvolupar ensenyaments sistemàtics que impliquin un rigor per part del professorat i per part de l'alumnat i que a través d'aquest rigor millorem la nostra formació i la nostra capacitat de recerca. De manera que el Brogi ve a ser un model híbrid pel que fa a la pedagogia, pel que fa al sistema d'ensenyament, que vol recollir aquells avantatges del que en podríem dir l'escola tradicional i alhora d'aquesta escola nova, d'aquesta escola moderna que des de fa un segle estem treballant i estem descobrint que ens pot oferir moltes avantatges per al nostre alumnat. Dels 60 alumnes que rebem de diferents escoles, fem 3 grups de 20 alumnes. És a dir, que funcionem pràcticament com si tinguéssim 3 línies. Aquests grups els fem amb la idea que siguin el més heterogenis possibles. Mirem que estiguin equilibrats en quant a nois i noies, en quant a nivell acadèmic, i per fer aquests grups és molt important la informació que rebem de les tutores de 6è de primària. Un cop que sabem l'alumnat que es matricularà, doncs sempre tenim unes reunions de coordinació. A l'acció tutorial donem molta importància a la convivència, a que hi hagi un bon ambient de treball i que tothom s'hi senti a gust i que tothom vingui content a l'institut. Es fan molts projectes i això t'ajuda a explicar-te, i quan acabes un projecte sempre has d'explicar el que has fet i et perds la vergonya. Tenim una llibreta de projecte on a la matèria de visual i plàstica doncs fem dibuixos. Després tenim una agenda on doncs apuntem tots els deures. Tenim horari, mapes, el calendari. Després està la carpeta on doncs que si l'obres estan els diferents apartats de les assignatures i també a principi de curs ens van donar com un horari que vam enganxar a la carpeta. Nosaltres per cada tema que fem doncs fem una pràctica i llavors del paleolític vam fer aquestes eines que eren per treballar a l'hort, que l'hort és del neolític. Aleshores doncs amb les eines vam remoure la terra i vam plantar blat. Un cop el blat estigui ja acabat, doncs el traurem i amb un molí
el traurem la farina per després fer pa, si en surt. Després tenim la ceràmica, que és el neolític, i doncs, bueno, vam fer amb fang aquests bols o diferents coses per transportar aliments o aigua. Com molt bé ha dit la Berta, a cada unitat fem una pràctica. A la unitat de Mesopotàmia i Egipte fem amb fang, fem una taula i fem com si fóssim escribes amb escriptura com cuneïforme, que és el llenguatge de Mesopotàmia. Pel que fa a Egipte, que són els jeroglífics, ho apuntem a un paper i ho presentarem a classe. Al pati ja es poden fer molts esports, es pot fer futbol, voleibol, bàsquet i moltes més coses. A l'ESO el que fem és barrejar metodologies més tradicionals, com el treball a l'aula, a metodologies de treball d'enfocament globalitzat, com seria el treball per projectes. El treball per projectes permet, d'una banda, un aprenentatge molt més significatiu, en la mesura que és molt més experiencial, i d'altra banda permet un desenvolupament integral de l'alumne. A primer d'ESO, per exemple, el que fem és treballar tres matèries, 4 hores a la setmana, de manera interdisciplinar. I a la vegada fem agrupaments que poden ser de 20 en 20, és a dir, els tres professors separats amb 20 alumnes cadascun, o bé tots junts amb els tres professors a l'aula. Els projectes són artístics i, per tant, tot i que formen part d'altres matèries, el centre que vertebra tot sempre és l'art. Així, de les tres matèries que intervenen, una sempre és artística, visual i plàstica o música, i d'altres dues. I per tant, en ser artístic, això vol dir que l'alumnat aquí el que segueix bàsicament és un procés de creació. Un procés de creació que pot ser individual, però també, sobretot, donem molta importància a la creació col·lectiva. A banda de les matèries, dels docents que els fem i de l'alumnat, també tenim vincles amb institucions culturals i artístiques de fora, com per exemple la Sala Beckett, a Babacú, amb el programa Cinema en Curs, la Fundació Miró. Totes aquestes institucions no només és que col·laborin, sinó que també ens faciliten molt sovint artistes que acompanyen el procés de creació que segueix el grup. I també aquestes institucions sovint es converteixen en l'espai on l'alumnat mostra públicament a famílies i d'altres companys amb resultats del procés. Hem generat una mena de simulació de museu d'art contemporani que ens permet ocupar els passadissos, les sales i mostrar, de la mateixa manera que mostren els museus, amb les obres que fem, amb les cartel·les que editem, amb els textos que acompanyen. També ens permet simular visites guiades, que fa que haguem d'obligar-nos d'alguna manera a explicar-nos i explicar el que fem. Intentem que siguin els propis alumnes els que valorin el que han fet i reflexionin. En aquesta paret és un projecte que hem fet els alumnes de primer d'ESO, que és representar una obra i veure-la més enllà. Per exemple, la meva és aquesta, que hem representat una mica aquest quadre que veieu aquí, que consisteix, nosaltres el que volíem representar és els drets dels animals, perquè a vegades tenim que mirar del punt de vista dels animals. Jo el primer dia quan vaig arribar sí que vaig fer de seguida molts amics. Entre nosaltres hi ha molta confiança i molt bon rotllo. Sempre estem fent activitats o projectes. Fem molts projectes junts, treballs en grup i ens ho passem molt bé.